Semblava tot perdut i et vas tornar a aixecar. La teva actitud és qui escriu el teu demà a sobre viscut. Hola famílies i benvinguts a Referents, el programa que uneix esports, valors i cultura. Concretament, avui parlarem d'handbol i ho farem amb el Club d'Handbol de Lleida i l'Escola de Pardinyes Pública. Abans de començar amb tot el programa, primer m'agradaria presentar a l'Àngel González. Ell és una persona molt vinculada amb aquest projecte, ja que és el responsable de Trake Events, l'empresa organitzadora del Pati de Valors, així que, sisplau, un fort aplaudiment per ell. Primer, per començar, explica'ns una mica què és això Trake Events i a què us dediqueu, la vostra empresa. Doncs la nostra empresa es dedica a organitzar activitats, formacions i esdeveniments per millorar la cohesió d'equip en l'ambient laboral dintre de les empreses i les corporacions. I, com dèiem, us encarregueu d'una part molt important d'aquest projecte, com és el Pati de Valors. I què és allò que gaudeixen més els nens quan feu les activitats? Doncs sempre s'ho passen molt bé quan proposem reptes, sempre molt jugats, no? I des del joc, i proposem aquests reptes i es veuen en la situació d'haver de col·laborar i de treballar i d'esforçar-se per aconseguir aquell objectiu. Parles una mica d'esforç, de treball, però segur que no només són els alumnes, no? Els que aprenen valors. Quines coses podeu aprendre vosaltres també d'ells? Doncs la veritat que és admirar la dedicació, l'ímpetu, la intensitat, no? Amb la que viuen el joc, els reptes que proposem, no? I com s'esforcen per aconseguir arribar a aquests objectius. A més, vosaltres també feu activitats per a empreses. Quin és el propòsit de totes aquestes activitats? El propòsit, com et deia, és aquest, és la cohesió del grup, la humanització de les organitzacions i d'alguna manera aconseguir millorar l'ambient laboral i que l'entorn laboral sigui més amigable. Un dels programes més significatius que tenim és els Jocs d'Empresa, que és un calendari ple d'activitats esportives i d'experiències entre els companys de feina. Moltíssimes experiències, suposo, tant amb empreses com també amb les escoles. No sé si tens alguna anècdota destacada, divertida, algo relacionat amb això del Pati de Valors. Sí, amb empreses és veritat que es creen situacions molt divertides i molt diferents, diguéssim, no? Que criden l'atenció, com és l'exemple un torneig de futbol, partit de futbol, hi ha una caiguda, s'ha de xutar el penal, no? I el que en teoria hauria de xutar el penal, no? Que seria el jefe de l'empresa, no? Cedeix la seva posició en aquell moment a un dels treballadors, no? I el fet que aquell penal al final s'aconsegueixi, faci gol i veure com un treballador es pot arribar fins i tot a abraçar, no? amb un jefe que d'una altra situació, amb el dia a dia segurament no s'hi pot trobar, doncs és com a molt significatiu per nosaltres, la veritat. I seguint amb això que deies, no fa gaires els nens i nenes que ens acompanyen avui aquí van gaudir del Pati de Valors organitzat per Trake Events. Què en saps, Abril, tu d'això? Doncs mira, jo he estat investigant una mica i amb aquests nens i nenes jo crec que ens podran explicar moltes coses del que van fer. Sí, segur que Així sí. que a veure, si em deixeu per aquí un espaiet, què em podríeu explicar què vau fer aquests dies o quan van venir? Dis-me, Abdela. Van fer un joc de comunicació, un altre de col·laboració i un joc en grup. I com eren aquestes activitats? El primer es tractava de fer una fila de més petita a més gran sense parlar. El segon de col·laboració era teníem que fer pedra, paper o tisores amb el cos i l'últim era de fer lletres paraules amb els nostres cossos. I tu, Tajar, què és el que més te va agradar o què vas aprendre? A mi el que més m'ha agradat era el que ens deien fer les paraules amb el nostre cos, perquè ja que era divertit, era un joc en el que hauríem de col·laborar. I algú vol explicar alguna cosa més? Sirin? Sí? Qui va venir aquests dies al Pati de Valors? L'Àngel. I què vau fer amb ell? Es va preparar uns jocs de col·laboració. I a tu quin és el que et més va agradar? El de les lletres. El de les lletres. Molt bé. Doncs ha de ser, és enriquidor, no?, sentir les experiències d'aquests nens i nenes. Sí, la veritat que és una mica l'objectiu que tenim com a empresa i amb els nens és molt més especial encara.
Doncs el pati de valors, una gran experiència per tots aquests nens i nenes que ens acompanyen aquí, també pel Pingüí, no? Que sempre fa molts amics allà on va. Àngel, ha estat un plaer tenir-te aquí a Referent. Moltíssimes gràcies pel pati de valors, per aquestes iniciatives. Així que, sisplau, un fort aplaudiment per l'Àngel. I després d'aquesta entrevista el que podem fer és anar a conèixer la resta del programa. Som-hi! Apreteu el marcatge i no deixeu espais per a aquest programa juga a màxima intensitat. Després d'haver conegut a l'Àngel de Drake Evans, tindrem la companyia del Lleida Handball Club i de l'Escola Pública de Pardinyes. La setmana passada, els alumnes de l'escola van descobrir l'handbol i avui ens ho explicaran. Descobrirem qui és el membre d'honor, una persona amb una influència única. I com sempre, per finalitzar, jugarem a l'endevina com acaba. Comencem! Comencem. Avui ens acompanyen el Xavier Marí, mestre d'Educació Física de l'Escola de Pardinyes, i el Xema del Rosal, director esportiu del Lleida Handbol. Primer de tot, vull començar per tu, Xema. Quins valors creus que ha de tindre un bon equip d'handbol? N'ha de tenir molts. Primer de tot, tenir en compte que com qualsevol esport requereix molt d'esforç, molt de temperament, molt de control emocional, i al ser un esport d'equip, a més, tot el que comporta cohesió d'equip, companyerisme, comunicació. I una cosa que per mi és molt important, perquè a l'esport perds molt, per la qual és molt important tenir un bon control de la frustració. I d'aquests valors que ha explicat una mica el Xema, quins feu servir en el vostre dia a dia, en la vostra escola, quins treballeu? Bé, nosaltres a nivell de valors el que pensem és que l'esport és al final com la vida mateixa, i els valors que et fan bé a la vida són els que a l'esport intentes transmetre. Llavors, l'esforç, el respecte, el treball en grup, els hàbits saludables, i a la nostra escola n'hi ha un que és el respecte. De fet, la norma del nostre centre és tractar els altres com vols que et tractin a tu, amb respecte. I és evident que d'aquesta manera nosaltres podrem ser i podrem formar ciutadans de bé. Fa uns dies, abans estàvem parlant del pati de valors, però els nens i nenes que ens acompanyen també van visitar el pavelló 11 de setembre. Tu saps alguna cosa d'això, Abril? Sí, doncs mira, els alumnes d'aquí de l'Escola Pública de Pardinyes van passar una estona coneixent els jugadors d'aquí de handbol i van aprendre nous valors. Tu com et dius? Aise. I tu què vas aprendre en aquesta visita, Aise? Primer de tot, la Jenny i el Kilian ens van explicar la seva vida, el que van passar, i després van jugar a handball. Va molar molt, vam jugar molt bé tots junts, vam aprendre moltes coses més i vam parlar del projecte de diferents. I a tu això de fer gol amb la mà, què et va semblar fàcil o difícil? Difícil, però ho veia fàcil primer, perquè mai vaig jugar. A més, també vau tenir l'oportunitat de conèixer grans referents com són la Jenny Fernanda i el Kilian Sanz, jugadors de l'equip femení i del masculí. Anem a veure com van viure ells aquesta experiència. Doncs el projecte Referents em sembla molt interessant perquè al final tinc molt clar que jo em vaig dedicar a l'handbol perquè vaig tenir uns referents que van passar per la meva escola per ensenyar-nos què era l'esport i què era per a ells, i crec que això és el que també he intentat transmetre als nois del projecte, i sobretot després el poder compartir un rato amb els nois i noies a la pista i que veguin una mica en què consisteix l'handbol i a veure si els hi pica el gusanillo de fer esport, pues és el més important per a mi. Bueno, crec que és molt positiu per als joves i per als infants poder veure com hem viscut nosaltres l'esport i poder transmetre com ens ha afectat i com ens ha ajudat a la nostra vida. Doncs com que el Kilian i la Jennifer es van quedar amb ganes de parlar més i d'explicar alguna cosa més, avui han vingut al programa. Un fort aplaudiment per ells. Espera, ens posem una a cada costat. Ui, espera, Abdel, fica't aquí al mig, si vols. Bona, Jennifer, tu portes ja moltes temporades jugant, m'han dit, i com has vist l'evolució de l'equip, o sigui, des del principi fins ara?
Bueno, portar tant temps jugant al final fa que els equips són canviants, no? Cada any hi ha certes peces que se queden, però la gent va, torna, alguns ho deixen, altres que pugen. I al final l'evolució que veig ara també és una evolució que va amb la societat, no? Que els valors que parlaven abans el Xema i el Xavi al final són més presents cada dia, es treballa més des d'aquesta línia i també sabent que treballar des dels valors és el que fomentarà un equip molt més cohesionat i que pugui mirar més cap al futur. Clar, tota la raó. I Kilian, a veure, aquí als jocs tothom sabem que guanyem o perdem i normalment també va bastant ajustat. Tu com controles els nervis fins a l'últim minut? Bueno, és sobretot molta experiència. A mesura que passen els anys i vas trobant en més situacions en cas de sotmetre't sota la pressió, vas aprenent a com gestionar aquestes coses i també ho apliques a altres coses de la vida, no? Quan treballes sota pressió dins l'esport, després quan tens un examen i estàs fent el mateix sota pressió, doncs com que has après a gestionar aquests nervis i aquesta sensació, surt bastant millor. Llavors crec que amb l'experiència és el que fa més en aquest cas. I vosaltres com diríeu que us afecten les derrotes a nivell personal? Bueno, com has dit abans, com que ja porto tant temps, al final tu vas prenent de forma diferent. I això crec que és l'important, no? Treballar el tema de la frustració i saber que al final moltes vegades els resultats no són de forma immediata el que estàs treballant, sinó que potser aquest cap de setmana ha sortit creu, però que el treball que s'ha fet és per a que puguin sortir 3 cares seguides després. I tu, Kilian, què diries? Doncs el moment immediat és bastant dur i jo personalment ho passo bastant malament, però després, com aprens a relativitzar-ho i, per exemple, jo tinc la mania de quan arribo a casa mirar-me en vídeo tot el partit i analitzar quines coses hem fet bé, quines coses hem fet malament, per veure on es pot millorar i aprens com a veure-ho d'altres maneres o mires ja per si heu fet les coses que s'havien de fer o no, i etcètera, etcètera. I algú de vosaltres té alguna pregunta o algun dubte que els hi vulgueu preguntar a ells? No? Ho teniu tot tan clar? Sí? Dis-me. A on heu nascut o resit? Jo he nascut aquí a Lleida i porto tota la vida aquí. I tu, Jennifer? Jo també he nascut aquí a Lleida, però mon pare era africà, de Ghana, i ma mare d'Andalusia. I de quin barri sou de Lleida? Jo vaig començar a Pardinyes i ara m'he mudat a l'Horta de Lleida. Jo de la competència de Balàfia. Doncs moltes gràcies i jo crec que aquest missatge que ens heu donat a tots de ser referents, perquè al final és el que necessiten aquests joves per començar l'esport, és molt, molt important. Llavors us desitgem molts èxits i un fort aplaudiment per ells. Aquesta visita a Lleida Handball, com hem dit abans, es va fer al pavelló 11 de setembre i cal destacar que Lleida és un club amb 10 equips a la seva base, amb moltíssimes categories que van des del juvenil, sènior, juvenil, cadet, infantil, aleví, tots els equips de totes les categories i a més teniu 2 equips sèniors, el masculí i el femení. Jo, Xema, per començar, m'agradaria preguntar-te si en l'handbol ha sigut un esport que sempre hi ha hagut aquesta paritat, no?, en els equips masculins o femenins, o és una cosa que ha anat evolucionant fins al dia d'avui? Pues, el nostre club, que és molt jove, que tenim a vora de 4 anys, encara no, neix també de la fusió de 2 clubs. L'un era estrictament femení, com era l'associació d'Anna d'handbol, i l'handbol Pardinyes, que va començar només amb masculí i que vam anar evolucionant. I en el moment que teníem la línia de masculí i femení vam decidir juntar-nos i fer un projecte comú. Per la qual sí que l'handbol, com a gairebé tots els esports, durant molts anys no s'ha tractat igual a les dones que als homes i és una de les coses que jo crec que socialment estem aconseguint. I parlaves ara una mica de la unió d'aquests 2 clubs. Com d'important creus que hi ha la típica frase, no?, de la unió fa la força. Tu creus que ha sigut així en aquest cas? Sí. Mira, nosaltres, sobretot, com que elles només tenien equips femenins, la unió dels equips femenins sèniors dels 2 clubs, el primer any ja vam aconseguir l'ascens, guanyar la Lliga Catalana i l'ascens a Divisió d'Honor, per la qual més demostrable impossible. I també parlant una mica d'altres afers no només esportius, teniu un tipus de beques, que són les beques Meraki. Ens podries explicar una mica de què tracten? Sí, aquest és un projecte que nosaltres adaptem dels últims anys de l'associació lleidatana, a més en el que la Jenny,
la jugadora que ens ha acompanyat, ha estat sempre molt implicada, i la idea era sobretot, això va néixer al barri de Balàfia, i era sobretot donar oportunitats a noies amb problemes socioeconòmics de poder incorporar-se a l'handbol. Primer nosaltres fèiem equip d'handbol a l'escola i que després tinguessin l'oportunitat, amb igualtat de condicions, d'incorporar-se als equips federats. Meraki és un concepte grec que ve d'un terme bastant important. Podries explicar una mica d'on ve i quina relació té amb aquest projecte? A veure, això ja me costa més, però sí que, perquè, a més, una vegada m'ho va explicar la Jenny, no? Té molt a veure amb acollida, amb amor, amb fer les coses a màxima consciència, no? I era una miqueta la idea que quan elles van dissenyar el programa tenien, no? El que tothom se sentís valorat, se sentís arropat, i era una mica aquest concepte. I també parlaves abans de l'equip femení, no? Que està a la divisió d'honor plata. Com és tenir un equip amb aquesta categoria, que ja és una categoria nacional important del handbol? A nivell logístic i econòmic és dur i complicat. A nivell esportiu és una meravella, sobretot per la dinàmica que estan portant l'equip i sobretot les jugadores, no? És un grup que dona gust veure'l treballar, que està treballant al màxim i, a més, els resultats estan acompanyant, no? Tot aquell esforç que a vegades, com deien abans els nostres jugadors i jugadora, a vegades no el veus arribar, doncs en aquest moment tota aquesta feina s'està veient i estan tenint molts bons resultats, anem segones, amb possibilitats d'anar a la fase d'ascens, per la qual molt contents. I parlaves de dificultats logístiques. Com és gestionar un club en una categoria tan gran, tenint tants equips a la base, no? I un club també, diguéssim, més humil, com pot ser el Lleida? Pues és complicat perquè el nivell competitiu i de logística d'entrenaments, d'incorporar jugadores de fora, jugadores potents per reforçar l'equip, pues comporta una logística que és de vinculació professional, però no som una categoria professional ni tenim una estructura professional, no? És en el que estem treballant. A nivell de base, pues, com tots els clubs de Lleida, pues, lluitant perquè la canalla de les nostres escoles facin cada vegada més esport, i intentant que tot això també se converteixi, com deia molt bé el Xavi, en una labor formativa de fer millors ciutadans i ciutadanes, no? Jo crec que és molt important que tant a l'escola com a l'esport puguem ajudar a tenir una millor societat. Doncs parlant del Xavi i l'escola, Xavi, m'agradaria preguntar-te com descriuries que pot ser un dia a dia al vostre centre. Un dia a dia al nostre centre és trepidant, Comença a les 9 del matí, un passeig per l'escola pot ser veure treballant en un espai grups interactius, que són uns quants adults, voluntaris moltes vegades acompanyats d'un mestre, en grups petits d'alumnat. Podem trobar espais fent lectura dialògica, on a partir d'una lectura expliquen experiències pròpies i demés. Podem trobar el mestre d'educació física, en aquest cas jo, fent activitat física amb els alumnes. Comencem a les 9, com t'he comentat, a la 1:30 de migdia aturem les classes i per la tarda, a 3:45, tornem a iniciar fins a les 5. I parlaves una mica, m'ha donat la sensació de com un ensenyament molt personalitzat, perquè cal destacar que l'escola de Pardinyes no és molt gran, és a dir, sou 22 professors, si no m'equivoco, i 175 alumnes. Tu creus que el fet de ser una escola petita facilita la transmissió de valors tant als alumnes com també a les famílies, és a dir, treballar conjuntament? Sí, és una escola petita i, a més, és una escola que t'atrapa. Nosaltres ens definim com a comunitat d'aprenentatge i això vol dir que utilitzem els recursos que tenim a l'entorn, famílies, instal·lacions, els propis mestres, per poder afavorir el treball amb el nostre alumnat. I el fet de que sigui una escola petita, és veritat que la relació amb ells i la relació amb les famílies sigui molt propera. I parlant també personalment, hi ha molta gent que pot pensar que, per exemple, l'educació física no és una assignatura tan destacada com ho poden ser matemàtiques o català o etc. Què n'opines tu d'això? Bueno, jo crec que està demostradíssim que l'activitat física afavoreix a tots els nivells. A nivell mental, per exemple, doncs, ens redueix l'estrès, ens millora la memòria, ens millora l'atenció. A nivell físic, doncs és evident que a nivell
locomotor t'ajuda a nivell de creixement del cos, a nivell muscular, a nivell ossi, i a nivell social, doncs, a nosaltres el tema de la inclusió i el tema dels valors que hem comentat abans és un aspecte que ens afavoreix molt. A més, jo vull agrair a l'Escola Pardinyes perquè a nivell horari li dona una importància cabdal al que és l'educació física. Però a veure, Xavier, una cosa. Aquí potser podríem dir que totes les assignatures també són importants, no només l'educació física. Però, a veure, vosaltres què preferiu? L'educació física o les matemàtiques? Aixequeu la mà. A veure. Educació física i matemàtiques? Qui prefereix matemàtiques? Jo crec que t'ho emportes, Xavier? O sigui, jo crec que a ells l'educació física també és tan important com per tu. Jo crec que jo tinc una anècdota que és bona, que és una anècdota de dia a dia. Sí. I és a les entrades de l'esbarjo o les entrades a classe, quan te troben, sempre pregunten: Xavi, demà tenim educació física, no? I jo els pregunto: ostres, i a la de llengua també li pregunteu a ells? I que és agraït en aquest sentit. I tu també has tingut una vida molt vinculada amb l'esport, vas començar fent judo, després vas passar a fer futbol, però finalment una lesió et va fer deixar-ho. Quin dels valors que venim parlant o algun nou que vulguis afegir que has après a l'hora de fer esport t'han servit en el teu dia a dia i també per incluir a la teva ensenyança als alumnes? Jo crec que dos valors que hem comentat abans, que són l'esforç i la resiliència, són dos valors que jo els tinc emmarcats pràcticament a l'habitació, perquè és que és la vida, el anar avançant és esforçar-te. Si tu vols aconseguir qualsevol objectiu, com deia el Xem abans, necessites d'un esforç al darrere. I aquests valors que són tan importants són els que no jo, sinó els mestres que formem l'Escola Pardinyes intentem inculcar a la nostra canalla. I abans m'explicaves una mica tot això d'aquest ensenyament més personalitzat i a part de referents formeu part de diferents projectes, no? Diguéssim, per una banda, alguns estan relacionats, com deies abans, amb els bons hàbits alimentaris i en d'altres més socials, com per exemple el de llengua àrab o el de competències com el programa Florence. Ens podries fer 5 cèntims que suposen aquests programes i per què són importants dins de l'escola? Sí, el primer programa que has comentat, tenim un referent de parla i cultura àrab i el que ens ajuda a fer activitat extraescolar amb el nostre alumnat per aprendre llengua i cultura àrab, i després també té el servei de traducció. Si nosaltres fem una reunió de famílies i necessitem d'aquest servei, doncs tenim la possibilitat d'usar aquest professional. I a nivell de Florence, arrel dels últims resultats PISA, doncs es va veure una davallada a nivell de matemàtiques, entre d'altres àrees, i és un projecte a nivell de departament, i hi ha unes escoles que són pilot en aquest sentit, i nosaltres formem part d'aquest projecte que el que intenta és millorar els resultats acadèmics a nivell de matemàtiques. Venim parlant d'esports, venim parlant de valors, i m'agradaria tornar un moment al Lleida, ja que hem tingut a la Jennifer, hem tingut al Kilian i també tenim al Xema, persones que són molt importants dintre d'aquest club, però hem de tenir en compte que els clubs no només funcionen per a aquestes persones, sinó que hi ha molta més feina darrere que també els fa poder funcionar. Correcte, i avui tenim un cas d'una persona així. Fixeu-vos allà al fons de la pantalla, a veure, qui creieu que és aquesta persona? La coordinadora, em comenten per aquí. Podria ser potser una persona d'oficina, perquè coordinadora no és, o massatgista. Què et sembla, Abdela? Crec que és la coordinadora. No. A veure, tens alguna proposta? Entrenadora? Entrenadora de l'equip? No, no del tot. Pau, tu sabries dir qui és? Jo no, però jo crec que el Xema ens ho pot explicar bé qui és. Sí, doncs és precisament un referent al nostre club i és la persona que s'encarrega de tot el que són les categories escolars, tant de la promoció de l'handbol a les escoles com de tota la part de la nostra base que està en competició escolar a través del Consell Esportiu. La Rocío, que porta amb nosaltres molts anys, que havia estat jugadora a l'Associació Lleidatana i que ha estat entrenadora de diferents categories del club i que des de fa uns anys se dedica a tota aquesta part de promoció de l'handbol. I on resideix la seva importància dintre de l'estructura del club? Doncs mira, és sobretot la porta d'entrada de tota la canalla al club.
És una de les persones que se dedica a transmetre la passió per l'handbol, perquè tota aquesta canalla després vulgui competir amb nosaltres. Doncs ja ho sabeu, gent com la Rocío són indispensables pel funcionament dels clubs. Cada setmana coneixerem un nou membre d'honor, així que jo el que ara vull demanar és un fort aplaudiment per la Rocío. I en aquest programa també el que volem és jugar una mica, així que toca ara un primer joc que és... Qui se li dona bé fer de detectiu al públic? Buscar pistes i trobar coses. Bueno, ho haureu de posar a prova perquè hem amagat aquí al plató un objecte relacionat amb l'handbol. Així que a veure si algú el troba per aquí. Tu? A veure què hi ha dins de la bossa. Quina? A veure? La pilota. A veure, dis-me tu... Bueno, espera, que no ens fem un lío. Deixo la bossa allà al darrere, si voleu. Però aquesta pilota, què creu que representa? El handball. El handball o l'objecte que el permet fer, no? Sí. Sí? Tu, Xema, què creus que... Per què heu escollit aquest objecte? Què simbolitza? Pues la pilota és sobretot el nostre nexe d'unió. Nosaltres ens comuniquem a dins del camp a través de la pilota. És la manera amb la que tu cooperes amb els teus companys i les teves companyes d'equip. És la manera amb la que tu cedeixes el protagonisme a un altre company o companya d'equip, no? És una miqueta pues, aquest mòbil i aquest element que fa que estiguem sempre en connexió. I tu, Xavi, també suposo que a les teves classes fas servir també aquests elements connectors, no?, que ajuden a cohesionar l'equip. Sí, a les classes d'educació física, evidentment, utilitzem material molt divers, molt diferent del que utilitzen a les aules, que són el llapis, la goma, el bolígraf, i, evidentment, també és un material que ens ajuda molt a treballar en grup, a disfrutar, a gaudir de l'esport i a transmetre els valors que estàvem comentant abans. I Xema, Xavi, ara ja encarem el que va ser la recta final del programa i us proposo un últim joc, perquè ells han jugat, llavors vosaltres també us mereixeu jugar. Jo el que necessitaria és que miréssiu a la pantalla perquè veurem una situació esportiva i vosaltres heu d'intentar endevinar com acaba. Llavors, el que estem veient és una acció d'un partit del Barça a la Champions, en el que el jugador llença, fa un xut de la pilota a més de 140 km per hora. Llavors, jo el que us vull preguntar és saber si sabeu com acaba. Les opcions que us dono és acaba fora, al pal, l'atura el porter o acaba en gol. No sé per quin us mulleu. Mira, jo te diré, jo estava en aquell partit. Llavors, jo l'avantatge. Però te diré pitjor, no me'n recordo. perquè això és la Final Four i vaig veure uns quants de partits aquell dia. Jo juraria que és gol. Gol. I tu, Xavi? Jo no hi era al partit, confio en el saber fer del Xema i puc triar la mateixa. I tant, i tant. Doncs també triaria Pau, el gol. em sembla que per aquí també tenen alguna opinió del que ha sigut. A veure? Jo crec que és gol perquè per arribar a aquesta velocitat el porter no podrà fer res per agafar-la i serà gol. Doncs de moment tenim 3 gols, anem a veure com acaba. Doncs acaba anant al pal, la pilota. Ja veiem això, no?, com pot ser l'esport, tothom s'esperava un xut de 140 km per hora, ha d'acabar en gol, però a vegades les coses surten diferent, no? Sí, se'n van anar a la pròrroga, va guanyar el Barça, per això sí que s'ho puc dir, els penals. I en aquest cas, no, una pilota que acaba al pal, una pilota que no acaba d'entrar, també és en part aquesta màgia de l'esport, no? No saber mai què passarà. Sí, aquest punt de sort, aquest punt de... Nosaltres, a l'alt rendiment, però bueno, al final, a qualsevol actitud de l'esport, anem a ajustar a lo màxim, no? I, bueno, en el nostre cas, el que podem ajustar més és ajustar-la al pal i en aquest cas ha ajustat tant que ha sortit fora. Això que deies, a vegades ajustar acaba donant al pal, però contra tot pronòstic el que s'ha de fer és tornar-ho a intentar. Per suposat. Sí, la resiliència, que és el que estàvem comentant abans, és important. Jo els dic al meu alumnat moltes vegades, dic, a l'esport el més difícil és guanyar. Dic, en una cursa popular de 2.000 persones només en guanya un, a nivell esportiu. Però després, a nivell individual, els guanys han de ser
de cadascú. Sí, les petites victòries de cadascú. Doncs, Xema, Xavi, amb això acabem. Espero que us hagueu passat bé. Moltíssimes gràcies per venir al nostre programa i també per ensenyar als nens i nenes i transmetre els valors que són molt necessaris. Nosaltres acomiadem el programa d'avui, però com sempre ho farem amb la cançó de Buos, amb la cançó d'Actitud, que suposo que tots els nens i nenes que estan aquí s'hauran après. I llavors, amb tota l'actitud, la confiança i les ganes de ballar, ens acomiadem fins al proper programa. Moltíssimes gràcies i fins aviat. Semblava tot perdut i et vas tornar a aixecar. La teva actitud és qui escriu el teu demà. Has sobreviscut, tot està per començar. Tornes a notar que ningú et podrà